Capítol 7. En Geppetto torna a casa i dona el titell a l'esmorzar que el pobre home havia portat per ell. El pobre Pinotxo, que encara no s'havia tret la son dels ulls, no havia tingut temps d'adonar-se que se li havien cremat del tot els peus. Per això, quan va sentir la veu del seu pare, va saltar el tamboret per córrer a treure la balda. Però després de tentinejar dos o tres passos, va caure de cop ben llarg a terra. I en picar terra va fer el mateix soroll que hauria fet un sac de culleres caigut des d'un cinquè pis. «Obre'm!», cridava mentrestant en Geppetto des del carrer. «Pare meu, no puc!», responia el titell plorant i rodolant per terra. «Per què no pots?» «Perquè se m'han menjat els peus!» «I qui se me'ls ha menjat?» «El gat!», va dir Pinotxo, veient el gat que amb les potetes al davant es divertia fent ballar els encenalls. «Obre'm, et dic», va repetir en Geppetto. «Si no, quan entri, te'l donaré jo al gat». «No em puc aguantar dret, creieu-me, oh, pobre de mi, que hauré de caminar de genolls tota la vida». En Geppetto, que es va pensar que tots aquests somics eren una alta trapelleria. El titella va voler acabar i una vegada es va enfilar per la paret i va entrar per la finestra. D'entrada volia dir fer moltes coses, però quan va veure el seu Pinotxo estirat a terra i realment sense peus, va sentir que s'entendria. El va agafar coll de seguida i va començar a fer-li petons i carícies i manyagues, i amb grans llàgrimes que li regalimaven d'altes avalls, li va dir sanglotant: «Pinotxo meu, com ha anat que et cremessis els peus?» «No ho sé, pare, però creieu que he passat una nit infernal i que me'n recordaré tota la vida. Tronava, llampava i jo tenia molta gana. I aleshores el grit parlador m'ha dit: que està bé, has estat dolent i t'ho mereixes. I jo li he dit: vigila, grill. I ell ha afegit: ets un titell i tens el cap dur. I li he tirat el mànec d'una massa i s'ha mort. Però la culpa l'ha tinguda ell, perquè jo no el volia matar. La prova és que vaig posar una paella sobre el caliu del braser, però el pollet va fugir i va dir: passi-ho bé i recosa tota la família. I cada vegada tenia més gana. Per això aquell vellet amb la gorra de dormir que va sortir a la finestra em va dir: vine aquí sota i para el barret. I jo amb aquella galletada d'aigua a sobre, perquè demanar una mica de pa no és cap vergonya, no? Em vaig afanyar a tornar a casa i com que encara tenia molta gana vaig posar els peus sobre el braser per aixugar-me. I aleshores heu tornat vos i me'ls he trobat cremats. I amb tot això encara tinc la mateixa gana i en canvi ja no tinc peus, ai, ai, ai. I el pobre Pinotxo es va posar a plorar i a bramar tan fort que se'l sentia a 5 quilòmetres a la rodona. En Geppetto, que de tot aquell discurs embolicant només n'havia entès una cosa, que el titell es moria de gana, es va treure de la butxaca tres peres i va dir: aquestes tres peres havien de ser el meu esmorzar, però te les dono de bon grat. Menja-te-les i que et facin bon profit. Si voleu que me les mengi, feu-me el favor de pelar-les. Pelar-les? Va replicar Geppetto sorprès. Fill meu, no m'hauria pensat mai que fossis tan delicat i llepa fils. Malament rai. En aquest món, des de petit, cal acostumar-se a menjar de tot, perquè no se sap mai què ens trobarem. Passen tantes coses. Deveu tenir raó, va afegir en Pinotxo, però jo no menjaré mai cap fruita que no sigui pelada. No puc suportar les peles. I aquell bon home de Geppetto va agafar un ganivet i, carregant-se de paciència, va pelar les tres peres i va posar totes les peles en un racó de la taula. Quan en Pinotxo, amb dues mossegades, es va haver menjar la primera pera, va anar per llançar-ne el cor, però en Geppetto li va aguantar el braç i va dir: no llencis, en aquest món tot pot fer servei. Però el cor no me'l penso menjar, va cridar el titella plantant cara com un escurçor. Vés a saber, poden passar tantes coses, va repetir en Geppetto sense encendre's. El cas és que, en comptes de llançar els tres cors per la finestra, van anar a parar al racó de la taula a fer companyia a les peles. Un cop menjades, o més ben dit, devorades, les tres peres, en Pinotxo va fer un gran badall i va dir somicant: encara tinc gana. Però jo, criatura, no tinc res més per donar-te. Res de res, segur. Només tinc aquestes peles i aquests cors de pera. Paciència, va dir en Pinotxo,
Si no hi ha res més, em menjaré una pela. I va començar a rosegar. Primer va rufar una mica el nas, però després, en un tres i no res, es va cruspir totes les peles l'una rere l'altra. I després de les peles també es va cruspir els cors. I quan va haver acabat de menjar-s'ho tot, es va tostar la panxa amb les mans tot content i va dir: «Ara sí que estic bé!» Ho veus quan tenia raó, quan et deia que val més no acostumar-se a ser massa prim mirant i massa llep a fils? Va observar en Geppetto. Fill meu, no sabem mai què ens trobarem en aquest món. Poden passar tantes coses...